Benvinguts a un nou vídeo del canal de Vials Gegants. Avui us portem la cercavila de la família Rabafaves per Sant Simó de Mataró. Comencem!
Vamos, si mai hi ha anat parlant del Rogero, és com quan a l'estiu vam anar al concert de l'Easy Patrick. Ah, fa molt guai, m'encanta. Sí, sí. Superbé. No, vam anar a Cabrera nosaltres. És molt guai, molt guai.
Gràcies per passar-me els vídeos stop motion de nou i ens veiem la propera. Doneu like, subscriure-us i fins adeu. Adeu!